Allò que és desatès està present en molts àmbits d'aquesta exposició. Diguem-ne, el taller petit o l'artesania, la producció petita està desatesa, el reciclatge està desatès, la qüestió de la sostenibilitat en general i amb un ordre més global està absolutament desatès. Era com posar la mirada en un àmbit molt concret, molt petit i parlar d'aquestes desatencions. Per mi l'escultura sempre està en relació a l'espai i això fa que no sàpiga distingir on acaba l'objecte i on es relaciona amb el buit i per tant, diguem-ne que els resultats de les coses no segueixen mai un ordre preestablert ni volgut. Per molt que planifiquis, dibuixis a planells, la improvisació fa que la peça sigui una peça també orgànica i que vagi canviant en funció de l'espai. La matèria està sempre en aquesta transformació, en aquest canvi constant, fluctuant. Aquesta fluctuació, evidentment, depèn de les interaccions que tingui amb l'entorn, amb la pròpia dinàmica, amb les reaccions físiques i químiques, amb que estigui manipulada per altres ens, amb organismes vegetals o humans. Aquests 4 artefactes, que d'alguna manera s'endrecen com si fossin quarts d'un rellotge, és a dir, una mica com amb aquesta idea de cicle, de cicle vital, assenyalen moments diferents en la transformació del vidre en un taller artesà. L'aprenent es diu l'aprenent perquè és el primer pas per tal de bufar vidre. El que tenim ja és la pipeta per on bufar. Jo soc capaç de bufar peces molt petites. Per sort conec un artesà amb una capacitat extraordinària. Hi ha peces de vidre del fill d'aquest bufador que té 8 anys que estan aquí, que és un aprenent avançat. I jo per la mida i per la forma sé qui ha fet què. És a dir, per exemple, aquesta tan curiosa o aquesta l'ha fet aquest nen de 8 anys. Després ve la temperància, que és una taula on se temperen les peces, o sigui, les peces ja estan en un estat de maduresa. Primer es bufen aquestes formes per després ja anar-les treballant, dividint, seccionant, obrint. Aquesta peça és l'habitació de les desateses i és aquell lloc on acaben les peces que ningú va buscar i que d'alguna manera es converteixen com el mostrari de l'artesà. La fusera remet al cubicle metàl·lic on tots els artesans de vidre aboquen la seva deixalla, el seu descart. En el nostre país resulta que no hi ha suficientment rebuig perquè hi hagi una planta de reciclatge d'aquest tipus específic de vidre. I per aquí feia entrar un altre agent, en aquest cas no humà, sinó del regne dels fongs, que és el líquen. El líquen és dels pocs organismes que existeixen que és capaç de descomposar el vidre. I per tant hi havia aquesta idea dels cicles de producció on d'alguna manera escapava a la mirada antropocèntrica del cicle de producció tancat i s'iniciava un altre cicle d'un ordre més vital. Quan dic que la materialitat sempre està subjecta al canvi, vol dir que està en contínua transformació i que per tant té el seu propi cicle vital. Finalment el que intento és com dissipar el binari ontològic entre vida i matèria, entre orgànic i inorgànic. El que passa que el missatge no és un missatge tancat, sinó que deixo en mans de l'observador prendre les seves pròpies conclusions.